Anem a continuar amb el rendiment de les reaccions químiques. Bé, en aquest cas el que anem a fer és calcular les substàncies que s'obtindran o la quantitat de mols necessaris a partir del rendiment ja conegut de la reacció. Anem a utilitzar aquest problema com a exemple, en el qual l'àcid sulfúric reacciona amb l'alumini formant hidrogen gasós. Diu, si 25 grams d'alumini reaccionen amb excés d'àcid sulfúric per reaccionar, diu, calcula els grams de sal obtinguts si el rendiment de la reacció és del 80%. En aquest cas, hem de tenir clar que n'hi ha un excés d'àcid sulfúric, per tant la quantitat o el reactiu limitant serà l'alumini. L'alumini serà el que marcarà la quantitat total de reacció que funcionarà o de quantitat de substància que s'obtindrà. Hem de tindre en compte que n'hi ha un rendiment del 80%. Això vol dir que de la quantitat ideal o teòrica que se podria obtindre si reaccionara tot l'alumini, d'ahí únicament es podrà produir el 80%. Per què? Perquè aquest és el rendiment. És a dir, quedarà un 20% sense reaccionar. I això no ho podem estalviar de cap manera. Per començar, el que haurem de fer és posar la reacció. La reacció és la següent: àcid sulfúric, tots coneixem la fórmula, reacciona amb alumini metall, alumini sòlid, per formar hidrogen gas, que se n'anirà, i la sal, que la sal serà aquesta d'aquí, el sulfat d'alumini. Alumini actua en estat d'oxidació 3 i el sulfat té estat d'oxidació valència negativa -2. El següent pas és ajustar la reacció química. Començarem per aquí. Tenim l'alumini, aquí tenim un alumini, aquí tenim dos aluminis, per tant aquí farà falta un 2. Seguim, aquí tenim sulfat, aquí tenim 3 sulfats, per tant per aquí farà falta un 3. I ara ajustem els hidrògens. 3 per 2, 6 hidrògens, aquí n'hi ha 2, caldrà un 3. Ja tenim la reacció ajustada. I ara hem d'establir l'estratègia de reacció. Les dades que tenim són el 25 grams d'alumini inicials. Per tant, partirem dels grams d'alumini que tenim. D'aquí passarem a mols d'alumini. De mols d'alumini passarem a mols del sulfat i de mols de sulfat passarem a grams. Però per aquí hem de tindre en compte el rendiment. Hem de considerar que únicament el 80%, és a dir, de cada 100 mols teòrics, només 80 es formaran al final i serà aquesta quantitat en grams la que haurem de calcular. Per tant, aquest és el punt clau d'aquest problema. Abans de continuar, haurem de calcular els pesos moleculars de cada substància de les que necessitem. En aquest cas és l'àcid sulfúric, que té un pes molecular de 98,07 grams per mol, l'alumini, que té un pes atòmic de 26,98, i el sulfat d'alumini, que té un pes molecular de 341,96. Per tant, el nostre esquema de treball serà grams d'alumini, d'aquí passarem a mols d'alumini, de mols d'alumini passarem a mols del sulfat d'alumini, aquí aplicarem el rendiment i després d'aplicar el rendiment calcularem els grams del sulfat d'alumini. Aquest és el nostre esquema. Per tant, grams del sulfat d'alumini que s'obtindran seran igual. Partim dels grams d'alumini. Els grams d'alumini hem dit que eren 25 grams d'alumini. 25 grams d'alumini que hem de convertir a mols. Recordem que per a convertir a mols se fa a través del pes atòmic. Són 26,98 grams d'alumini, serà un mol d'alumini. Ara hem de convertir de mols d'alumini a mols de sulfat a través dels factors estequiomètrics. 2 mols d'alumini formaran un mol de sulfat. I això es representa aquí. 2 mols d'alumini, un mol de sulfat d'alumini. Ara apliquem el rendiment. Per cada 100 mols de sulfat d'alumini ideals que obtindrien, només anem a obtindre 80 mols de sulfat d'alumini. Aquest és el punt clau del rendiment. I per últim,
passe més mols a grams. I per passar de mols a grams, simplement aplicar una altra vegada un mol de sulfat d'alumini. Són 341,96 grams. Ja tenim tot el nostre factor i ara el que queda és primer verificar que no tenim cap unitat que se'n vagi i després fer el càlcul. Per tant, grams d'alumini amb grams d'alumini se'n va, mols d'alumini se'n va, mols de sulfat amb mols de sulfat se'n va, mols de sulfat amb mols de sulfat se'n va i queden grams de sulfat. Doncs ara l'única qüestió ja és aplicar amb la calculadora. Amb la calculadora obtenim el resultat 126,75 grams.